I ens parlem ara de plaques solars tèrmiques integrades en l'estètica de la vivenda i quasi imperceptibles a la vista. És l'última tendència, les energies renovables. El preu de l'electricitat ha pujat i les renovables es revelen com una alternativa que arriba a estalviar el 80% i a més estan subvencionades. Són plaques solars tèrmiques integrades que pareixen una finestra. Gràcies a l'energia que generen es pot obtindre aigua calenta, calefacció i aigua climatitzada a la piscina. És l'última novetat en l'energia solar, una forma estètica i molt econòmica on s'estalvien el 80% del consum. En esta casa de So de Ferrer s'han instal·lat 10 metres quadrats de plaques solars en esta terrassa que dona un servici multifuncional. L'energia solar proporciona aigua calenta, calefacció i, a més, aigua climatitzada per a la piscina fins als 33 graus. Amb este panel de control es pot programar de manera automàtica l'energia acumulada. Me he puesto placas solares porque es una energía económica y ecológica. Ara és possible fer un estudi personalitzat per a dissenyar les plaques solars tèrmiques. És el que fan en esta empresa. Amb els planos de la casa analitzen les necessitats del client. El objetivo es aprovechar tanto el calor como la electricidad que puedan ser generadas a partir de estas fuentes de energía renovables. L'electricitat ha pujat i esta pot ser una alternativa per a estalviar despeses. A més, està subvencionada per la Conselleria d'Infraestructures fins al 65%, una proposta molt avelladora per als temps que corren.